En un petit poble anomenat Amenti, amagat entre el frondós bosc, del qual només es podia contemplar un grandiós castell, als afores es trobava Kali, la bruixa i remeiera del poble. Ella, de tant en tant, s'asseia al barranc per esperar la seva estimada Shiva, la qual era una noble pirata encarregada de buscar i proporcionar ingredients per als seus remeis, acompanyada sempre del seu fidel hàmster Choco. El dia en què Shiva, després de moltes expedicions, va tornar, no podia apartar la mirada de Kali. Tenia una presència molt atractiva. En baixar del vaixell i trobar-se enfront de la seva estimada, no va poder fer una altra cosa que regalar-li flors. Tot semblava perfecte, però darrere d'un arbust es trobava un guàrdia de la cort, observant desconfiat. La bruixa, per simple fet de ser bruixota i per molt que ajudara al poble, de tant en tant sempre reia algun prejudici. Damunt, ell va trobar Kali amb Shiva, una pirata, i el soldat de ment tancada no podia confiar en ella. L'amargat i enfurit soldat decideix anar al castell per a comunicar-li una inventada i forassenyada història sobre la bruixa i la bucanera. El joglar del rei, anomenat Jack, que es trobava en aquesta mateixa habitació, va escoltar la història i, desconfiant del soldat, decideix comprovar la veracitat d'aquesta mateixa. Així que decideix indagar i veure si tramen alguna cosa posant rumb a la seva llar. Però quan arriba allí, s'adona que les acusacions del soldat eren calúmnies i que elles només busquen ajudar al poble i viure una feliç vida juntes. Se li ocorre una idea després de veure el gran poder curatiu que tenen els remeis de Kali, així que quan cau la nit entra de manera silenciosa a l'habitació del malalt príncep per explicar-li l'ocorregut. El príncep estranyat decideix seguir a Jack, així que els dos surten cautelosament del castell rumb a la llar de Kali, on Shiva els rep amb una mirada entre estranyada i desacord. Però després d'escoltar la història i veure l'aspecte del delicat príncep, decideix despertar a Kali i deixar que ella faci la seva màgia. Així doncs, Kali decideix ajudar el príncep amb una medicina casolana que havia fet, gràcies als ingredients proporcionats per Shiva. Ell se la pren de mala gana, perquè no tenia bona pinta, però sorprenentment aquesta va fer efecte immediatament. Així que tots dos agraeixen l'ajuda de la parella i l'acomiaden. Tot seguit tornen al castell on Max, el príncep, li conta al seu pare, al rei, la seva anècdota amb la bruixa i el perquè de la seva millora. El joglar després de veure aquesta situació no pot evitar posar ganyotes d'orgull. El rei decideix castigar el soldat per comptar semblant barbaritat i per parlar des de la ignorància. Una vegada castigat, Lars, el rei, el seu fill Max i Jack decideixen visitar a la parella i mostrar-li la seva gratitud, demanar disculpes per pensar incorrectament sobre elles. Tant Kali com Shiva accepten les seves disculpes sense cap problema. Així que, finalment, els cinc forgen una bella amistat i de tant en tant es reuneixen per gaudir de la seva companyia, contemplant el bell alba en el penya-segat.